anterior, el 2.1, hem vist fàcilment com partint de fotografies fèiem una pel·lícula. Ara ja començarem a conèixer el que és el programa en si per poder treballar amb eines més precises. Ens centrarem en aquest moment a explicar la zona queixa, que és on nosaltres anem a crear les pel·lícules. Aquí són les pistes que jo podré treballar. Tinc una primera de vídeo, una d'àudio, una d'efectes, transicions, veu, títols, micro, etc. Ara mirarem de configurar i distribuir aquestes pistes. Ens fixarem ara en la primera pista, que és la principal, com podem importar el contingut. Jo us dic que podem crear 100 pistes de vídeo i 100 d'àudio. No en crearem tantes perquè mai ens faran falta tantes. És necessari, per exemple, si vull treballar amb la pista número 1, clico sobre ella per seleccionar-la i si vull agafar aquesta fotografia i baixar-la a la pista número 1, clico amb el botó dret i em diu insertar en pista seleccionada. Veieu? M'ha vingut aquí. Però si jo el mateix contingut o un altre la volgués insertar a la pista 2, necessitaria seleccionar-la, insertar en pista seleccionada i automàticament m'ha anat el contingut a la pista número 2. Tingueu present això per baixar, a l'hora de baixar, les diferents fotografies o seqüències de vídeo. A mesura que anem baixant a la línia de temps contingut, per exemple, veiem que se'ns està allargant. Jo també puc allargar el temps que aquesta fotografia estaria. I qui em diu el que em dura? Doncs és aquesta regla d'aquí dalt, que és la línia d'aquí, que s'anomena regla de temps, en què em va dient 1 minut 12, o sigui, jo vaig allargant més contingut i m'està indicant el temps que jo estic ocupant en aquest moment de vídeo. Si això fos molt llarg i no m'hi capigués aquí, puc des d'aquí baix també reduir-la i conservo les mateixes proporcions, però m'agafa molt més espai per poder visualitzar més contingut. Si vull veure la pel·lícula completa dintre de la línia de temps, per ajustar-la exactament, clico amb el botó dret sobre la línia de temps i em permet ver pel·lícula completa. I veieu, tot el que jo he posat aquí, amb el temps que dura, se m'està omplint el temps exacte i ho veig molt ampliat. A la línia de temps hi podem afegir uns marcadors per marcar exactament i amb precisió on volem col·locar un contingut. Si dic que aquí, per exemple, clico amb el botó dret i afegir un marcador a la línia de temps, li puc donar un nom, aquí em dona el moment exacte que es col·locarà, li puc donar un nom, podria ser primer, i acceptem. Veieu, se m'ha posat aquí una senyal que m'indica que aquí jo puc situar un contingut específic en aquest moment m'interessi. Si fos aquest, el podria baixar aquí i el tindria molt ben col·locat aquí. Desfem aquesta acció, control Z. De la mateixa manera que podem posar un marcador, clicant amb el botó dret quan ja el tenim col·locat, em permet treure el marcador seleccionat o tots els marcadors en cas que en tinguéssim diversos. Cliquem aquí i em desapareixen els marcadors. Quan anem a afegir una fotografia a la línia de temps, en aquest moment aquí no tinc cap eina disponible per poder treballar, però en el moment que poso un petit contingut ja em surten una sèrie d'eines que són opcionals segons la feina o el contingut que poso jo aquí a la línia. Encara n'hi ha una mica més, clico aquí. Aquests dos per defecte sempre surten, que són per anul·lar o característiques.
I això d'aquí ja ho anirem veient, són eines potents per millorar, això afecta més potser a vídeo que a imatge. És a dir, que si cliques aquí tiraríem, escombraries el clip aquest. Puc fer-ho simplement clicant aquí o apretant també el teclat a la tecla de suprimir, com he fet ara, i també m'ha suprimit. Si vull tornar a recuperar-ho, penseu que amb el control Z sempre faig una acció anterior. Per tant, a queixa sempre sortiran i a queixa, al clicar, podem veure que hi ha una sèrie d'opcions que també podem treballar amb el teclat, cortar, tallar, copiar, treure, seleccionar tot. Els que estan en negreta són els que són operatius en aquest moment. I aquí, com que no hi ha àudio, veus, això no està operatiu. Editar vídeo i imatge, o sigui, això ho anirem veient en posteriors moments. Seguidament veurem una funció sobre la pista, la selecciono i agafo una producció de vídeo. Si no sé dintre d'aquestes d'aquí quines són vídeo o quines són fotografia, puc posar el filtre de vídeo i llavors me'n queden dos. Aquesta és en format MPG i aquesta seria per el relleu a les 3 dimensions. Agafem aquesta seqüència, la importem a la pista seleccionada. Ara jo la puc reduir una miqueta perquè m'agafi més o menys aquesta posició. Una de les coses pràctiques seria clicar aquí, posar un punt de referència i veieu que m'han sortit dues marques grogues. Jo puc agafar aquest i arrossegar, amb què puc seleccionar un punt determinat i al fer que tingui aquesta funció, aquí tinc present copiar, tallar, treure, vista prèvia, enganxar. Per tant, si jo ara tinc això i ho vull copiar aquí al darrere o en una altra pista, dono l'opció de copiar, em poso aquí al darrere i veieu, ara només puc fer-la d'enganxar. Què m'ha fet? Aquesta seqüència que hi havia aquí me la torna a repetir aquí o a la pista de sota, si jo tinc seleccionada la pista de sota i tindria part del contingut d'aquí disposat aquí que el podria desplaçar i moure segons me pugui convenir. Anem a veure funcions de les diferents pistes. En aquest moment us he dit que tenia un número 1 i un número 2 de vídeo i àudio. Si en un moment donat m'interessa una tercera, clico sobre aquest punt d'aquí, que em diu afegir pistes de vídeo i àudio, i se m'obre un diàleg, afegir una, dues, tres, les que volgués, fins a 100, a la posició, pista posterior a la 2. És a dir, que aquí la 2, aquí se m'hi afegirà una tercera pista. I amb àudio em fa tres quarts del mateix. A l'acceptar veureu que aquí es crearà una pista nova. Veieu? Tenim ara una, dues, tres pistes que les podem treballar. Si no ens interessa en un moment donat, cliquem i agafem l'opció de quitar pista i me la tret una altra vegada. També és convenient, si haig de treballar amb moltes pistes, poder-les personalitzar. Per exemple, clico aquí, arrossego i em queden les pistes amb el seu títol per defecte. Pista de vídeo que jo podria personalitzar, dir, per exemple, principal, pista d'àudio, principal, pista d'efecte, ho deixem així, perquè no posem tants efectes com a pistes tenim, pista de vídeo que és secundària, i pista d'àudio secundària, o número 2, pista de títol, pista de veu, i una vegada ho tinc així, les tinc ja identificades. De vegades és convenient també reorganitzar una mica les pistes, moure-les. Per exemple, baixem el Nature a la primera pista i
aquest altre a la segona. Si, per exemple, els efectes no vull que siguin sobre aquesta línia, la puc agafar, la moc i els efectes em queden preparats per treballar sobre aquesta pista. Igualment puc intercalar les pistes. Aquí tinc natura i aquí tinc tram. Agafo la pista també, l'arrossego i ara el natura el tinc aquí a baix i que el clip de vídeo que tenia dalt ara el tinc a baix i viceversa. Es pot canviar perfectament com els diferents efectes. Igualment, si tenim molta informació aquí i no m'hi cap, per no haver d'estar movent contínuament la barra queixa de desplaçament, puc agafar i redimensionar la pista. Clico, la selecciono i clico aguanto i em fa més petita la pista, amb el que em cabrà més informació. Les puc redimensionar també. Una altra forma de redimensionar és clicant sobre la pista amb el botó dret i agafar l'opció d'ajustar l'altura de la pista. Tinc petit, mitjà i gran. En aquest moment està actualitzat el mitjà, puc dir-li petit i visualitzo moltes més pistes i si m'interessa visualitzar-ho molt gran, faig grande, amb el que el clip el llegeixo ara molt bé. S'està veient perfectament el clip. Veiem també que dintre de la pista tenim uns candaus. Això què em fa? Bloqueja o desbloqueja la pista. En aquest moment la tinc desbloquejada, puc afegir contingut aquí al darrere. Si jo volgués que aquesta pista no es pogués modificar perquè no m'afectés la producció, la puc bloquejar i llavors aquí ja no hi podré editar res. Em queda bloquejada i l'altra desbloquejada. Clicant se'n torna a desbloquejar. També podem habilitar o deshabilitar la pista. Si en aquest moment la tinc habilitada i la desactivo, aquesta pista, quan faig jo la producció de vídeo, no m'afectarà, no se'm veurà aquí a la pantalla i podré treballar simplement amb la pista que tinc a sota sense que afecti la de dalt. Quan vulgui que les dues se superposin per fer efectes, la desbloquejo. Tornem doncs a ajustar l'alçada a les proporcions normals de mitjà i podré veure les diferents seqüències que tinc aquí per poder treballar. Recordem també que si hem posat molt de contingut i no ho podem visualitzar i no volem estar pujant i baixant i no necessitem tant d'espai aquí dalt perquè ja han baixat les fotografies, podem agafar, arrossegar una miqueta, amb el que donem més espai a la part de baix, se'm mostren més bé les línies de temps i aquí tinc les fotografies suficients per anar baixant, que també les puc moure per aquí. La pantalla queixa em queda una miqueta més reduïda, però suficient per poder treballar. El programa també contempla una sèrie d'eines màgiques que ens aniran apareixent segons vagin fent falta. Veiem que aquí, en aquest lloc, només tenim aquí un Magic Movie, que és el que tenim sempre fixat, i el Magic Music. Però si jo baixo aquí a la línia de temps, totes aquestes seqüències, veieu que s'obren una sèrie d'eines més, com pot ser Magic Motion, que incorpora efectes de zoom i panoràmica a les fotografies, Magic Still, transforma màgicament els clips en una pel·lícula acabada i llesta, i el Magic Music, aquestes eines les anirem veient ja quan ens posem a editar pròpiament i anirem demostrant les seves qualitats i el que podem fer amb elles, que és una cosa molt interessant. Recordem també, finalment, que el que estic veient aquí a la línia de temps ho veig amb el temps en què correspon, però també ho podria veure, com ho vaig dir el primer dia, amb
quadros que són molt més fàcils de moure que si tinc la línia de temps, que per canviar aquest d'aquí se'n mouen tots alhora, és més dificultós. Si ho faig així, puc agafar aquest i posar-lo aquí dalt, i m'ha desplaçat aquest espai buit aquí, que hi podria inserir un altre clip o bé anul·lar-lo si em fa falta. O sigui que l'he pogut canviar d'un lloc a l'altre molt millor que si ho faig d'aquesta manera. Aquí és aquell espai buit que em surt d'aquí, que d'aquí podríem ara desplaçar-lo també i acabar d'omplir. O sigui, es pot jugar molt amb els clips. Per acabar la presentació del que és la pantalla d'edició, recordeu que segons hem posat aquí se'ns presenten eines que podem fer servir i que això ens indica que n'hi ha més. Clicant aquí m'acaben de sortir les que necessito i aquí puc agafar les primeres. O sigui, tinc una sèrie d'eines que me són de molta utilitat al moment d'editar. Hem vist, doncs, en aquest capítol el que és la pantalla en quant a línies de temps i cosetes que hi podem fer. A partir d'ara començarem a farcir ja i començar a treballar amb més profunditat.